Medina Sidonia està allà dalt, li he donat la volta, però, hòsties, no sé, també és cansino, però té una pujada brutal, és una ciutat molt elevada. Vinga, continuem. Camí de Vejer, que està allà baix, aquell puntet blanc, com sempre, a dalt de tot. Estic a Vejer, perdut, com una mona, però bueno, allò allà és Àfrica, el mar, i bueno, continuo. Després del subidon del dinar, tenia que venir la misèria. No es pot circular. He trobat aquest pont, he trobat aquest paler i m'he fet un llit. I ara ja surto cap al mar. Val la pena aquest petit tall. Val la pena. Al fons del mar, el lloc Onil, els camps segats, plantació de girasol. Fantàstic. Tancat, cago en la puta. I aquí què? Por favor. Olé. Olé. Oh, que bé, tio. Caños de Meca. Està alta, per tant no puc anar per la riba, però bueno, faria un bany,
Bueno, un caminet guapíssim per aquí, enmig de la Pinada. Camí de Chiclana, he passat Conill, Roche, crec que també. Ara sí paro, tio, tinc ganes de parar una miqueta aquí a l'ombra. La mira que és maia aquesta. Bueno, això és Eurovelo 8. La d'Eurovelo que va de Cádiz a Grècia. No em canso de dir-ho, Aquí hi ha molta pasta, Tota la costa de Cádiz. Això és una inversió, no sé d'on haurà vingut, però té la marinera, I el parque mòbil també, poca broma. Quan em diguin que Andalusia està deprimida, jo no me lo creo. Chiclana. També una ciutat ben neta, ben guapa. Joder, si trobaria una gelateria o alguna cosa, sec. Quilòmetre 90 de 110, no sé. Allò allà baix és San Fernando. Ara toca tota la zona de marismes. I bueno, anar fent. Això s'acaba. Està molt bé aquesta entrada a Cádiz. Molt guapa. Bueno, 3 amigos. Venga. Qué guapeta. Petit. Hi ha uns quants, Molino de Mareas, que ha de ser allò. Bueno, no he pogut gravar perquè és que hauria estat gravant sense parar. Una quantitat de fauna. Però bueno, quasi que ja estic. Continuem. Primer baluarte de Cádiz. Arribo a Cádiz, marea baja, el sol posant-se. Bueno, arribo com un hombre,
Molt interessant aquest museu. Explica tots els soldats que es van enfrontar, francesos contra espanyols i anglesos. Les armes, els uniformes, els artillers, les pistoles... Són originals, peces originals.